sentit de com sonen. Si feu silenci, els podrem sentir millor. A Catalunya es parlen 300 llengües, que són les representants de cultures i identitats diverses. Però que tinguem llengües diferents no ens fa diferents. Volem conèixer la llengua i la cultura de les persones que tenim més a prop. És un símbol de tolerància i respecte, i a més ens enriqueix com a persones. Aquests nois i aquestes noies, que ara us recitaran, coneixen la llengua dels seus pares. Són llengües que tenen l'origen a 3 dels 5 continents del nostre planeta. Però, a més, tots ells saben utilitzar el català com a llengua vehicular. I això és el que hem de pretendre, que el català sigui la nostra llengua de trobada. La llengua que crearà vincles afectius entre nosaltres. I ara comencem. En català, la causa. L'origen de la lluna dels estels. Les branques dels arbres volien anar a levantar el cel, però no hi van fer més que forats petitets, que els homes nomenen lluna i estel. 星月赶来由数支线去撕裂天空，却只缺了几个微小的窟窿，它透出了天外的光亮，人们把它叫做月亮和星星。Las ramas de los árboles querían ser artificial el cielo, pero solo hicieron algunos agujeros pequeños. Entre ellos se filtraba una luz más lejana que el cielo al que solo a los hombres llaman luna de estrellas. The origin of the moon and stars. The branches of the trees want to reach up to the sky, but the only thing beneath are the holes. Through the holes shone a light. People call it the moon and stars. The offspring van de man en de terra. De takken van de boemen, die ze wilden vissen de hemel. Maar er waren meer dan kleine schatten. Er was over de hemel, waar het licht buiten de hemel. Dat man rief de man en de ster. L'origine de la lune et des étoiles. Les gros étoiles volaient au ciel, et celles-ci n'ont que réussi à faire des petites trous. De la lumière céleste transperça la ciel, et quand ils ont appelé la lune et les étoiles. Originea de la lună și stele. Ramurile pomilor roiase ea cele, dar n-a făcut decât 2 mici. Și pe 2 ori a trecut lumina în cer, și a merge lună și stele. Las ramas de los árboles querían ir a conquistar el cielo, pero solo le hicieron algunas mujeres pequeñas, entre ellos le filtraron la luna lejana del cielo, a la que los hombres le llamaban la luna y el cielo. Ich suche das Kalender. Welche Fehler ist überhaupt nicht drin? Sagen Sie sonst Kalender. Wir sind keine Konsequenzen. Wunderbar.
Nova Flora.